tossut. Engega la televisió, vols, Herb? Ah, però si no hi fan mai res de nou, Don. Ei, però almenys ens hi podrem escalfar els peus. Ja ho he vist. Ja ho he vist. Ja ho he vist. Què és això? Estàs bé, Don? Sí, em sembla que sí. Què et sembla aquest canal? Almenys se m'han escalfat els peus. I ara, l'home de qui tant heu sentit a parlar, l'home que tant heu esperat, el davanter centre de les preguntes, el King Kong del coneixement, el rei dels descobriments, el més magnífic dels científics, l'Elvis de l'experimentació, l'home bé en persona. Senyores i senyors, us presentem l'únic i inconfusible... Jo, en Bigman, i acabeu d'entrar al món d'en Bigman. El món d'en Bigman! La pluja, la bigmania i els volcans. Oh, la gravetat! És la llei. Gravetat és la... Vinga, Rai! Ben a prop, vinga! Molt bé, així, oh, molt bé, Rai! Sabeu, en Rai és un càmera de primera. Bé, aquí em teniu.